Amics i amigues universitàries, ahir es van disputar les semifinals dels Campionats de Catalunya universitaris per equips en voleibol masculí i femení al complex municipal esportiu de l'Hospitalet Nord. Els emparellaments arribaven amb un nou format, el millor equip a 5 sets. A la primera semifinal masculina, la Universitat de Barcelona es va imposar amb claredat a la Universitat Autònoma de Barcelona per 3-16-0. En la segona semifinal masculina, la Universitat de Lleida es va imposar 3-1 a la Universitat Politècnica de Catalunya en el partit més complet de la jornada i més igualat, on va durar fins a gairebé 2 hores de partit. A la primera semifinal femenina, la Universitat Autònoma de Barcelona es va imposar amb claredat a la Universitat de Girona per 3-16-0, mentre que en la segona semifinal femenina, la Universitat de Barcelona es va imposar per claredat també 3-0 a la Universitat de Lleida. Recordeu que la setmana vinent es decidiran els campions dels Campionats de Catalunya universitaris per equips. El dilluns es duran a terme les finals de voleibol. Dimarts serà el torn del bàsquet i l'handbol femení, dimecres del bàsquet i l'handbol masculí i finalment dijous la traca final, on disputaran les semifinals i finals de rugbi i les finals de futbol, sala, futbol 11 i futbol 7. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris. Us esperem a les finals, no hi falteu.